Un tren surt de Sant Cugat i la Martina l'ha perdut. Quantes cançons podrà escoltar abans no arribi el proper tren? 5. Una, perquè passarà d'aquí 2 minuts i mig. A la línia Barcelona-Vallès augmentem la freqüència de trens en hores punta per reduir el teu temps d'espera. Més freqüència, més trens i menys espera.